Bona tarda a tothom. Molt bé. Estudiants, pares, mares, familiars, amics, amigues, professorat, ens plau iniciar l'acte de graduació dels estudiants de grau en educació primària del grup 31. Benvinguts a tothom. En primer lloc, us faig una breu descripció de com serà l'acte perquè tingueu una miqueta d'idea i després d'aquesta primera apertura en què parlarem diverses persones, bueno, la coordinadora de grau d'educació primària, la Emily Moore, aquí al meu costat, després parlaran dues professores que l'alumnat ha escollit perquè facin el seu discurs final de comiat del seu pas per la universitat. Després passarem un vídeo que han preparat també les estudiants. Farem després el pas en què cada estudiant serà cridat per donar-li un petit obsequi en record del seu pas per la universitat i finalment clourem l'acte. Abans de començar, dir-vos que estem molt contents de que estiguem aquí després dels incidents i de la situació que es va viure abans de l'estiu, quan s'havia de celebrar aquest acte, abans de l'estiu, que ho teníem tot preparat perquè pogués ser presencial amb les condicions d'aquell moment i que va haver de ser aturat perquè la normativa del Procicat d'aquell moment ho va ordenar així i per tant vam haver d'anul·lar i posposar aquell acte. Per tant, estem molt contentes de que ara estigueu aquí, de que podem celebrar aquest acte i que bé que amb certa presencialitat i certa normalitat després d'aquest període. Per fer-ho possible en aquell moment va treballar molta gent que després no es va fer efectiu i ara també, no? Perquè aquest acte sigui possible amb les condicions de seguretat. Per tant, hi ha hagut molta gent implicada i volem donar les gràcies als serveis audiovisuals que estan gravant aquí la sessió perquè demà al matí la podeu veure, totes aquelles persones que no han pogut venir, la podeu veure per internet, al servei d'informàtica, a l'SLIPI, a gestió acadèmica, a la secretària antiga i nova del deganat i a la secretària d'administració de centre. A tots ells, moltes gràcies i demano un aplaudiment per ells. Quan fa 5 anys vau arribar aquí, no? Vau arribar a la universitat, fa 4 o 5 anys que vau arribar aquí, en les sessions d'acollida i benvinguda us vam donar les gràcies per escollir-nos. Us vam donar les gràcies per escollir-nos perquè gràcies a la qualitat de la nostra facultat i de la nostra universitat no només es deu a la recerca que fem el professorat, a la bona gestió que fan totes les persones del PDI, sinó sobretot als estudiants que ens escolliu i les ganes que poseu per aprendre i el vostre pas per aquí, no? Per tant, reitero les meves gràcies i les nostres gràcies a que ens escollíssiu, a que féssiu de la UAB doncs, una universitat millor i felicitar-vos ara doncs, que heu arribat al final, bueno, vau arribar en el seu moment, al final del vostre grau i per aquest pas per la universitat amb èxit. Per tant, gràcies una altra vegada i felicitats. L'acte d'avui és un acte de certa rellevància a nivell acadèmic, no sé si a nivell personal, això ho direu vosaltres amb el pas del temps, però és un ritual de pas que marca la finalització de tota una etapa, no? Una etapa de joventut en què heu estat rebent la vostra formació inicial d'una forma molt concentrada, en què us heu format per després poder exercir com a professores i professors, com a mestres d'educació primària. I
aquest acte d'avui representa aquest canvi, no? Aquest pas, aquest deixar de ser estudiants full time, per dir-ho d'alguna manera. Ja ho sé que molts i moltes de vosaltres treballeu i que mai és a full time, perquè teniu moltes altres coses també a la vida, però aquesta gran intensitat en aquests aprenentatges que heu viscut durant aquests 4 anys i que a partir d'ara, doncs, que molts i moltes de vosaltres espero que hagi començat, a exercir en el món professional, per tant, a convertir-vos en professionals de l'educació. Aquest acte simbolitza, no, aquest traspàs de la formació al món professional. No us ha tocat una època fàcil, perquè heu hagut d'acabar la vostra formació en unes circumstàncies, en una situació mundial, fent front i afrontant una situació que ha estat de tot inesperada, però realment sentim molt orgull de com l'alumnat vau respondre a aquesta situació i de tot el que heu après, de tot el que heu demostrat aprendre durant aquests gairebé 2 anys, no, aquest any i mig, que ens ha copsat aquesta pandèmia mundial, no, i que ara estem començant a superar. No, heu après a adaptar-vos ràpidament a una situació inesperada, no, ho heu fet, heu desenvolupat i incorporat habilitats relacionals en contextos d'aïllament i virtualitat, no, vam viure situacions a l'inici molt dures en aquest sentit, però tothom va posar de la seva voluntat, vosaltres els que més, heu après a ser resistents a situacions difícils com la que vam viure. Heu après a tenir cura de vosaltres, a saber que és important tenir cura de vosaltres, amoïnar-vos de vosaltres, i el que és més important, amoïnar-vos també i tenir cura de persones, de les altres persones, dels companys i companyes, i per tant incorporar aquesta idea de benestar i cura col·lectiva, que es va fer molt, molt evident durant aquells dies i que de les que estem molt contents. Totes aquestes competències us serviran segur i molt per a la professió que heu d'exercir en el futur. Gràcies també per escollir, si no la més, una de les professions més maques i més importants que hi ha, no? La que està destinada a posar les bases de la societat futura. És la institució per la que passen tots els infants i que està a les vostres mans què passa durant tot aquest període, i per tant és una professió no només molt maca, sinó que realment té un compromís social molt, molt gran, no? Indispensable per poder fomentar i crear una societat més justa, més ben formada, amb inquietuds, més democràtica i compromesa amb la justícia social. Per tant, moltes gràcies també per triar aquesta professió amb tant compromís. Esteu o ja heu sortit, no, de la UAB, perquè aquest acte es produeix a destemps. Només volem que sapigueu que estem aquí pel que calgui, que no ens agradaria que aquest lligam acabés aquí. Sabeu que justament estem en una facultat en què hi ha molt vincle amb els centres docents i ens agradarà molt que a través d'aquell professorat amb qui teniu més afinitat, seguiu aquest vincle, o a través d'altres projectes, altres situacions, sapigueu que estem aquí i, per tant, això és un a reveure, en veritat. Molt bé, doncs, moltíssimes felicitats i, per la meva banda, ho deixo aquí per donar pas a les companyes. Passo la paraula ara a l'Emily Moore, la coordinadora del grau en educació primària. Molt bona tarda, degana, professores, graduades i graduats, o millor dit, mestres, i famílies, acompanyants. Us felicito amb tot el meu cor. Avui és un dia que heu somiat durant 4 o més anys de carrera i que ja ha arribat. Ja sou mestres d'educació primària, ja us heu graduat. L'equip de coordinació i el professorat del grau estem molt orgulloses i orgullosos de vosaltres. Compartim la vostra felicitat i ha estat un plaer acompanyar-vos en aquest viatge. Avui us podria parlar de les altes expectatives. Sabeu que s'espera molt, moltíssim, de vosaltres, dels i de les mestres, de part dels infants, les seves famílies i la societat en general. És segurament
una de les professions on les expectatives de les altres persones envers la vostra actuació es noten més en el dia a dia. Tothom diposita moltes esperances en vosaltres. I penso que heu d'assumir aquestes altes expectatives com una cosa positiva i motivadora. Ja sabeu que en l'èxit educatiu dels infants i joves, les altes expectatives per part de les persones que els envolten són molt importants. Jo crec que les persones, familiars, amigues, amics, que us acompanyen avui, us han nodrit també d'altes expectatives, confiaven que arribaríeu lluny i aquí sou. Aprofito, doncs, per agrair aquests familiars i amics, amigues que són aquí avui. Doncs us animo a assumir les altes expectatives que us envoltaran en el vostre futur, professional i aprofitar-les per semestres excel·lents. Sí? Moltes felicitats, molt bona graduació i, com ha dit la degana, aquí som pel que vulgueu i necessiteu. Moltes felicitats. Ara dono la paraula, gràcies Emily, dono la paraula a la professora Carolina Pipitone. Gràcies. Bona tarda a totes les persones presents en aquest acte de graduació. En primer lloc, vull agrair i felicitar a les famílies per als fills i filles que teniu, per l'esforç que heu fet per acompanyar-los en aquesta etapa de la vida acadèmica. Són esforços de tot tipus econòmics, emocionals, i sense el suport de la família això no seria possible. Ara sí, a cadascun i cadascuna de vosaltres del grup 31, vull agrair l'oportunitat i el privilegi d'estar aquí compartint amb vosaltres aquest dia tan important de la vida acadèmica i de la vida professional. Tot i que molt de vosaltres ja estareu treballant, s'ha de fer el tancament i som aquí per això. Durant el temps que heu fet vida a l'autònoma, han tingut diverses persones que els han acompanyat durant la vostra formació acadèmica. I us agraeixo personalment que m'hagin escollit a mi com a representant del grup de companys i companyes que us hem format. Ha estat un grup molt, molt especial i per mi també aquest acte és especial perquè jo ja no sóc professora de la Universitat Autònoma de Barcelona. Sóc professora a una altra universitat pública catalana, que això també és important. La competència. Però l'autònoma és la meva casa, m'he format i tinc molt bons records, molt bones amigues i companyeres de professió. Però crec que una de les coses més boniques que puc tenir com docent és fer aquest tancament amb el reconeixement dels que han estat els meus alumnes. I us agraeixo personalment per aquesta oportunitat de fer el tancament amb vosaltres. Quan la Laia em va enviar el correu, vaig dir, bueno, anem a recuperar coses d'aquest grup 31, no? I bueno, després ens van suspendre l'acte i van passar coses i ara he tornat a recuperar i realment he tingut que recuperar moltes coses de l'autònoma, no? Un vídeo que vam veure l'últim dia de classe, el dia de l'avaluació, que us vaig convidar a fer un repàs del que havíem estat treballant a l'assignatura i així també calmàvem una mica, no?, els nervis de l'examen de ciències. Ara, Marta, si... No.
Bueno, quan tu digues. Un segonet. Bueno, vam treballar, eh? Alguna cosa havíem fet, no? Si pensem en el primer dia que ens vam trobar a l'aula, vam començar a plantejar-nos preguntes d'aquelles que ja no,
no ens fèiem, no? Aquelles que són més comuns entre nenes i nenes de petites, de primària. Preguntes que ens van fer pensar en aquelles coses que ja no estem acostumades i a plantejar-nos i a fer els primers dibuixos, no? Aquest del camí que fa el suc de taronja i el bocata no va ser el primer, eh? No va fer el primer, va fer el primer el del cicle de l'aigua. No sé si se'n recorda, no? Aquell que deia que només ploguia a la muntanya, no? I si no tenim muntanya, què passa a la pampa argentina, no? No plou, és que plou. Aquests dibuixos va començar a fer-nos pensar que ens faltaven coses, no? Per acabar de donar-li una volta més a això que sabíem i això que vam aprendre al col·le. Vam aprendre a plantejar-nos preguntes que ens desafiaven i ens despertaven curiositat i necessitat d'aprendre. Aquestes preguntes ens van ajudar a establir un clima d'aula molt especial. Les setmanes anaven passant i a poc a poc compartíem moments de dubtes i de sobte la classe eren espais on sorgien grans preguntes, moltes de les quals responíem i altres semblava que no arribaríem a respondre. Sense adonar-nos, el grup havia començat a comportar-se a l'aula com nens i nenes petites, caracteritzat per la curiositat i amb moltes ganes d'experimentar, sense por a equivocar-se i, sobretot, amb ganes de divertir-se a classe. Sí, de divertir-se fent ciència. Això que semblava una mica difícil o poc imaginable, no? Al començament del curs. Vam tenir l'oportunitat de fer el Transnatura, ara hem recordat, no?, que ens va fer molt bon temps, no? Va ser un viatge, una convivència que ens va permetre compartir altres espais fora del laboratori i a plantejar-nos nous reptes. No ens podem oblidar que vam ser en un moment social i polític molt important del país. I això ho porto a la memòria per destacar alguns aspectes del grup. En el grup teníem molta diversitat d'idees, de valors, de principis i el que més puc destacar és el respecte que van tenir dins del grup. El respecte davant de diferents posicionaments. Alguns de vosaltres van necessitar tornar a casa per estar amb els vostres. Altres van decidir fer activitats de reflexió o diferents en les estones lliures. També podem recordar que la tornada en l'autobús va estar carregada d'anècdotes, van trigar unes hores més, no?, de les esperades. Podem dir que va ser un moment de germanor, no?, del grup. Ha passat un temps considerable des que van compartir el laboratori, un temps força significatiu. Per cert, un període poc indiferent a nivell social. I avui em toca passar-vos el relleu. Ara ja molt de vosaltres esteu a l'aula. Esteu fent de mestres ja. Recordeu que per les vostres aules passaran nens i nenes que tindran un rol molt important en la societat. Que les aules són una finestra al món. A vegades, un món molt diferent del que tenen a casa. I, per tant, hem de ser capaços d'ensenyar i treballar amb el nostre alumnat a imaginar-nos, construir i formar part del món que volem. Un món més just, més sensible, més tolerant i més solidari. L'educació és motor de canvi, ho sabem, la base del desenvolupament de la societat
I els que ens dediquem a l'educació tenim la responsabilitat de fer-ho de manera exemplar. Nosaltres a l'aula ens convertim en referents i, per tant, n'hem de ser exemplars. Fixeu-vos, alguna cosa de la meva manera de fer a l'aula us va cridar l'atenció i va ser la raó per la que m'heu convidat avui a ser aquí. La mateixa situació passa amb vosaltres. Quan feu classe, és molt important que establiu vincles amb el vostre alumnat, que sigueu referents. A l'aula ens hem de plantejar ser exemplars no només en el coneixement, sinó en l'empatia, en el respecte, en la solidaritat, la justícia, la diversitat, la tolerància i encara més amb tot el que estem veient a les notícies en aquests dies. Vosaltres era un grup molt, molt implicat, molt curiós. Amb algun de vosaltres hem compartit una estona més de temps, hem fet TFGs, no? Alguns també han estat mestres dels meus fills al col·le. I ara que ja esteu a l'aula, els que esteu a l'aula amb més responsabilitat que durant les pràctiques, m'agradaria demanar-vos que intenteu impactar a l'aula perquè això us demostrarà que allò que fas ho fas amb molta il·lusió, amb molta vocació i gaudeixes. A la vida el millor que ens pot passar és gaudir fent allò que ens agrada. I ara ja per tancar, per acomiadar-me, recupero una anècdota de classes i espero que us acompanyi també a pensar les vostres classes. Quan fèiem algun experiment, surt algú que crida i no falla, això sempre. Màgia, Carolina! Encara que sapigueu que la resposta és màgia no, és ciència. Aquesta frase a classe ens mostren que la sorpresa té un lloc molt destacat i és per això que em proposo i us proposo que cada classe sigui màgica. Una classe on aprendre no sigui difícil ni avorrit, sinó tot el contrari. Que ens sorprenguem, ens emocionem i mentrestant, i gairebé sense adonar-nos, ajudem i acompanyem a construir coneixement i gairebé sense adonar-nos estem ensenyant i estem gaudint. I ara sí, amb el meu accent argentí, felicidades. Moltes gràcies, Carolina, en aquest doble comiat del grup i de nosaltres, que trobarem a faltar. Doncs ara passo la paraula a la professora Ruth Ortín. Moltes gràcies, degana, companyes. Sobretot, moltes gràcies a vosaltres. Per mi també és un plaer, no em vull extendre molt i no repetir el que la Carolina ha dit molt, molt sàviament. És un plaer ser aquí en representació de tots els professors que heu tingut i, a més, vull explicar una anècdota molt curiosa perquè és un acte de graduació per mi romàntic. En el seu moment, el mes de juliol, em van convidar per correu electrònic. Últimament, no sé si heu llegit les notícies, però a l'Autònoma estem en una situació informàticament curiosa, per dir-ho així. I arribo al despatx l'altre dia i gràcies a l'Helena em trobo un paperet a sota la porta. Jo, innocent de mi, penso, la meva companya li ha caigut un paper a terra. L'agafo i llegeixo. Hola, Ruth, voldries tornar a venir a la nostra graduació? I em va fer molta il·lusió que encara funcioni això dels paperets sota les portes. O sigui que sóc aquí gràcies al paperet de l'Helena. Però amb molta satisfacció per poder-vos veure i ara ja com a companyes.
Vull donar també les gràcies a les famílies, en especial per aquest acompanyament que comentàvem, no? Emocional i de tot tipus, però perquè des de la meva vessant suposo que veu patir l'època d'assajar cançons per l'examen oral. Gràcies per la paciència. A tercer, suposo que ho devíeu repetir amb l'altre company, fent exàmens des de casa, confinats, amb vídeos i demés. Els meus veïns se saben tot el repertori de l'autònoma. Però gràcies també per tota la feina feta prèviament. Penso que nosaltres tenim la sort d'educar-los quan ja venen amb molta feina feta a casa i a l'escola prèviament i, per tant, gràcies per tot això que heu estat fent. A més, en aquest cas és una mica especial i ara us explico per què. Vull demanar també a les organitzadores que si m'allargo molt m'atureu perquè em van limitar el temps i jo sóc de les que m'enrotllo, però intentaré anar per feina, va. La nostra història comença, fa això, aproximadament 3 anys, i veig entrar per la porta de l'aula una carona que havia conegut quan tenia 1 any. El primer que vaig pensar va ser, que bella que t'has fet, Ruth. I el segon que vaig pensar és, quina il·lusió que una personeta que has educat quan era petita ara vulgui ser mestra. És que tinc l'Anna aquí, que la conec des que tenia 1 any, és molt, molt emotiu. Però no s'acaba aquí la història. Arriben pel passadís 2 persones més. Un despistat que pregunta, quina classe és aquesta, com es diu la profe de música? I una companya que li contesta, la profe es diu Ruth, quina casualitat, totes les profes de música que tinc sempre es diuen Ruth. I no és que fos casualitat, Maria, és que havia sigut alumna meva tota la primària, també. I me la tornem a trobar a la universitat. Però la història no acaba aquí encara. Primera sessió només, ens estem vinculant. S'acaba la sessió, conec moltes cares noves, gent molt interessant i meravellosa, i quan s'acaba s'acosta un home amb barba i una veu greu i em diu, tu ets la Ruth del 3A. I veig uns ulls brillants que conec des de P4. I dic, Bernat, no pot ser! Clar, ja va ser molt emotiu l'inici, no? A partir d'aquí, hi havia altres cares més desconfiades que deien, aquesta boja que ens fa ballar, cantar, i no sé què, el primer dia qui és. I hi havia 2 motivats, Ivanxo i Dani, gràcies. Gràcies, perquè quan demanaves un voluntari tots miraven a terra i tenia 2 que deien, jo! I era molt, molt d'agrair sempre tenir una resposta. Quan vam començar us pensàveu que entendre el cronograma de música i visual que anem alhora era tot un repte. Ara veieu que després d'un confinament, de tot el que hem passat, allò era el més fàcil del món. Tot i així, l'ordre us haurà ajudat per altres coses en la vida. Tot el que hem anat vivint en aquestes últimes etapes i tot el que viureu ara als inicis, que a vegades són una mica durs, us entrena la resiliència i és una capacitat que necessitareu per al futur i que és bo, en el fons. És allò que diem sempre a les persones velles, no hi ha? No pateixis, que això és bo pel teu futur. M'agradaria també recordar moments positius. Tutories amb les meves nenes fent de teresines enfilades dalt d'una cadira. Oh, parla aquí dalt, perquè és que si no, no projectes la veu! I deien, de veritat, Ruth, hem de fer això? Sí, però havíem de projectar. Un concert de Nadal molt emotiu, amb una Nadala íntima i personal dedicada especialment, que em van fer plorar. Uns exàmens orals que es van allargar més del compte amb converses molt interessants sobre la vida i l'educació. Són aquells moments que em quedo de vosaltres. D'aquí uns anys, quan digueu la promoció del grup 31, del curs, no sé què, no sabré quina és perquè n'han passat moltes, amb grup 31 o 21 o 41 o números d'aquests, però sí que me'n recordaré sempre de vosaltres i de totes les vostres qualitats. Jo també he après molt amb vosaltres, així que gràcies. Algunes ens hem vist més a la menció de música i hem compartit més estones, hem aprofundit una miqueta més en aquest art que m'apassiona. Altres no ens hem vist des de fa no sé quan. Algú me l'he trobat en una escola de pràctiques i no m'han ni reconegut. Però... Com dèiem abans, heu triat una professió molt bonica. Per mi, la més bonica del món. I desitjo que qui no es vegi fent de mestre, que no ho faci, que faci una altra feina, no passa res. La formació la teniu i podeu dedicar-vos a una altra cosa. Tenim una gran responsabilitat i l'hem d'afrontar en vida. I pensava en què volia dir això d'afrontar-ho en vida
i sempre hi ha persones que en saben més i que han parlat molt bé. Llavors, amb la idea aquesta de transmetre-us aquest modelatge que comentàvem, no? Aquesta voluntat de que motiveu els vostres alumnes, he pensat en un poema que malauradament s'atribueix a Neruda, però no ho és de Marta Medeiros, una escriptora brasilera, que diu: "Muere lentamente quien se transforma en esclavo del hábito, repitiendo todos los días los mismos trayectos. Quien no cambia de marca, no arriesga a vestir un color nuevo y no le habla a quien no conoce. Muere lentamente quien hace de la televisión su gurú. Muere lentamente quien evita una pasión, quien prefiere el negro sobre el blanco y los puntos sobre las íes a un remolino de emociones. Justamente las que rescatan el brillo de los ojos, sonrisas de los bostezos, corazones a los tropiezos y sentimientos. Muere lentamente quien no voltea la mesa cuando está infeliz en el trabajo, quien no arriesga lo cierto por lo incierto para ir detrás de un sueño, quien no se permite, por lo menos una vez en la vida, huir de los consejos sensatos. Muere lentamente quien no viaja, quien no lee, quien no escucha música, quien no encuentra gracia en sí mismo. Muere lentamente quien destruye su amor propio, quien no se deja ayudar. Muere lentamente quien pasa los días quejándose de su mala suerte o de la lluvia incesante. Muere lentamente quien abandona un proyecto antes de iniciarlo, no preguntando de un asunto que desconoce o no respondiendo cuando le indagan sobre algo que sabe. Evitemos la muerte en suaves cuotas, recordando siempre que estar vivo exige un esfuerzo mucho mayor que el simple hecho de respirar. Solamente la ardiente paciencia hará que conquistemos una esplèndida felicitat." Per això que diu també aquesta escriptora, us desitjo molta vida, perquè gaudiu de la professió més apassionant, perquè il·lumineu els cors dels vostres alumnes. Ens encantarà que compartiu amb nosaltres els vostres èxits, però recordeu que dels errors n'aprendreu més. Sigueu humils, gaudiu d'allò que feu i penseu: què els oferim cada dia als infants perquè vulguin venir a l'escola? Seguiu formant-vos i no deixeu mai, mai, mai de perseguir els vostres somnis. I per acabar, us llegiré un conte. És un conte per aquells moments en què us sembli que esteu picant pedra i que no veieu el fruit. Potser el coneixeu. Ara us el llegiré i ara no sé si el tinc aquí, però si no us l'explicaré. Sí? He dit que us el llegiria? No. L'he deixat allà, per no xocar-me, us l'explico. Diu la història que un noi una vegada va decidir donar-se per vençut. Volia renunciar a la seva vida, a la seva feina, a les seves relacions, i se'n va anar al bosc on hi havia un ancià que deien que era molt savi. I li va preguntar: "Senyor, em pot dir què he de fer per no donar-me per vençut?" I li va dir: "Sí, és molt fàcil, observa. Veus el bosc?" Diu: "Sí." Diu: "Fa molts anys vaig decidir plantar una llavor de falguera i una de bambú. El primer any la falguera cobria tot el sol, era verda i brillant, i del bambú no sortia res. Però jo el seguia regant. El segon any la falguera havia crescut més i havia fet el bosc encara més vell. Però el bambú seguia sense sortir. Tot i així, jo perseverava. El tercer any, la falguera cobria tot el bosc, tot el sotabosc, i el bambú res. El quart any, el bambú encara no havia fet res. Però jo seguia regant-lo i cuidant-lo amb molt d'amor. El cinquè any, de sobte, el bambú va treure un petit bri. Era insignificant al costat de la falguera, molt, molt, molt petit, però ja començava a brillar. I el sisè any, el bambú va créixer 20 metres d'alçada. Moltes vegades no veiem el fruit, però no ho rendiu. El bambú es va passar 5 anys fent arrels que el sostinguessin per créixer més fort. Si en algun moment creieu que no esteu fent les coses com són, no us considereu mestres encara, us sembla que us queda molt per aprendre, potser és que només esteu fent arrels. Molta, molta sort i aquí som pel que necessiteu.
Moltes gràcies, Ruth. Ara donem pas al vídeo, per tant... Hago todo lo que puedo pa' que estemos juntos. Cada vez me importan menos los que piensan que no es bueno. Que haga todo lo que puedo pa' que estemos juntos. Medicina alternativa, tu saliva, mi saliva. ¿Es física o química? La mitad de lo que hemos vivido hace más ruido. Cremaria set vides per tornar-te a conèixer. Puc perdre mil batalles si guanyem junts la guerra. Ara sento que el cor va més fort i m'invento que aparco el teu port. Per molt que mori i torni a néixer, cremaria set vives per tornar-te a conèixer. Puc perdre mil batalles si guanyem junts la guerra.
Bé, moltes gràcies per aquest vídeo. No sé si és que l'heu preparat la Laila i la Gemma o en la col·laboració entre tothom. I ara ve el moment en què us anirem cridant un per un perquè vingueu fins aquí i les dues professores us donaran l'obsequi i serà el comiat formal. Vale. Per mantenir un ordre, quan us cridem, si us plau, entrem per les escales i després baixeu per la rampa i torneu al vostre lloc, d'acord? Gràcies. Que m'ha dit Ver com ho havia de posar. Ja està, és que no... Mas? No. Bueno. És que no sé. Com? És que estic buscant la funció perquè no es vegi. Vista. Val. I on t'ho posa, vista? Sí, però... Vista. Aviam. Ho tornem a provar. Ara. Aquí? Bé. Bueno, per fi. Em falten competències digitals, que he de millorar, s'ha posat en evidència. Gràcies per l'ajuda. Doncs comencem. Rubén Alcaide Fernández. Felicitats. Marta Alibert Duportets. Felicitats. Paula Bernades Torracabota. Felicitats. Mohamed Benayat Chauchat. Felicitats. Yaisa Bravo Fuster. Felicitats. Xavier Cabrerito Martín. Cantero Ortega. Felicitats. Ot Capelles i Casaballó. Felicitats. Carlota Castellano Moedano. Celeiro Álvarez. Ona Comino Mato.
Cruz López. Noelia Fernández Artero. Alba Furnós Fernández. María Graells López. Felicitats. Laura Izquierdo Rivas. Jofresa Isert, que no ha pogut venir, però podem aplaudir igualment. Rubén López García. Felicitats. Bernat López de Mántara Saurés. Urgell Marco i Riu. Irene Martín Castañón. Felicitats. Esther Martínez Reviejo. Laura Martínez Rodero. Ana Membrives Lora. Novis Oliveres. Felicitats. Eva Moral Lorenzo. Morillas Miró. Oriol Muriel Almirall. Felicitats. Maria Pajares Bernabéu. Felicitats. Laura Palomino Mancera. Judit Patsy Martínez.
Daniel Pérez Durán. Clara Renom Vilardell. Carla del Río Batlles. Felicitats. Marina Roca Núñez. María Rodríguez Colomina. Felicitats. Marc Romero Fernández. Elisabet Rovira Riudavet. Judit Saiz Prieto. Iván Salinero Pérez. Judit Sánchez Pérez. Noies, un aplaudiment igualment. Esther Serra Tort. Daniela Serrano Tejada. Cèlia Torralba Avisanda. Núria Tuset Fernández. Helena Valls Pi. Marina Bey Palma. Laia Vila Sallés. Paula Vilageliu Machuca. Felicitats. Gemma Vilarrasa Hernández. María Lluís de la Orden. Felicitats. Alicia Zaragoza Cortés.
Molt bé, doncs arribem al final d'aquest acte, arribem al final d'aquest acte, d'aquest ritual de pas. Ara ja, a partir d'aquest moment, ja heu deixat enrere la UAB. Seguim aquí pel que necessiteu. Esperem continuar d'una altra manera amb aquelles persones que tingueu més afinitat, altres tipus de col·laboracions, ara ja com a professionals, com a iguals, amb una perspectiva comuna amb els desitjos de col·laborar per aquesta educació millor, per aquesta societat millor. I ara ja només és el moment de desitjar-vos que tingueu molta, molta, molta sort en el futur. Moltes gràcies a tothom. Donem per finalitzat l'acte. Gràcies a tothom per estar aquí.